Poc després de la 1 de la matinada es completava el rescat del treballador que havia quedat atrapat entre el ferro i era traslladat d'urgència a l'Hospital de Nostra Senyora de Meritxell en estat molt crític. Un retén format per agents de bombers i de la policia es quedava aquí en aquesta zona per continuar les tasques de desenrunament durant tota la nit. El treballador, traslladat a l'hospital, de 46 anys d'edat i nacionalitat portuguesa, moria poc després de ser ingressat, a quart de 3 de la matinada, per politraumatismes i hipotèrmia. Es convertia així en la 5a víctima mortal del tràgic accident causat per l'esfondrament d'un pont a la boca oest del túnel dels Dos Valires. Tots els esforços del dispositiu format per 30 efectius del cos de policia i 25 del grup de bombers s'havien concentrat en el rescat d'aquest treballador, que havia quedat atrapat pel ferro. Els companys dels obrers implicats en l'accident seguien expectants les evolucions d'un rescat de gran complexitat que es va allargar durant 13 hores. L'intens fred i la neu van endurir encara més les tasques de rescat. Realment ha estat una situació molt dura perquè en un bon principi es van posar moltes esperances i molts esforços pensant que sortiria, però la complexitat del lloc on estava i la quantitat de ferrall i la dificultat d'accés ha fet que les feines fossin molt lentes i havien de ser extremadament delicades i segures, i s'ha pogut treure al cap de moltes hores en vida i ha marxat crític cap a l'hospital. Després de completar el rescat del treballador i d'haver localitzat els cossos dels altres 4 obrers sense vida, tots de nacionalitat portuguesa, l'operatiu de rescat deixava passar un retén format per 5 bombers, els operaris de les empreses de construcció que treballaven en el lloc del sinistre i un dispositiu policial, amb l'objectiu de continuar les tasques de desenrunament durant tota la nit. Els 4 cossos han estat localitzats, llavors durant tota la nit es treballaran amb els treballs previs de desenrunament per apuntalar la zona i securitzar-la, esperant que tot el material necessari pugui arribar demà al matí i es puguin engegar les obres de més amplada. Les 2 grues especials procedents d'Espanya arribaran una al matí i l'altra a migdia.